La tasca d'en Lluís Recoder a la conselleria que sigui pot ajudar moltíssim a l'entrada seva en el govern de la Generalitat, pot ajudar moltíssim a la nostra població i fins i tot, no dic la nostra població, lògicament s'ha de treballar per Catalunya, però lògicament ja haver estat alcalde i persona a la qual doncs, segueixo, suposo que seguirà vivint a Sant Cugat, doncs sempre tindrem alguna cosa més a fer. Potser li falta una mica doncs, allò haver connectat amb la gent, és possible que això, i a més no tothom ho sap fer-ho i això no vol dir que no siguis bo, el que passa que hi ha gent que pel que sigui té un carisma diferent amb uns altres i la Mercè Conesa poder s'ha dedicat més a estar al despatx a treballar d'aquesta coseta que evidentment si està en aquell lloc de tanta responsabilitat com és ser alcalde de Sant Cugat doncs ho adquirirà en 15 minuts coneixent-la amb ella, doncs jo penso que sí que pot ser una bona alcaldessa. Estic molt orgullós perquè penso que aquest model de ciutat que vam iniciar l'any 87 tant amb la meva època com amb l'època Recoder doncs s'ha mantingut i fins i tot doncs s'han millorat moltes coses, sobretot al centre, a l'haver pogut traslladar els cotxes per l'exterior, per la Ronda Nord, etc., s'ha pogut fer un centre molt agradable de Sant Cugat.